El pont de la carretera de la Vila es tancarà a la circulació de vehicles i persones el 21 de setembre per donar peu a unes obres d'ampliació que duraran 10 mesos. Aquest tall farà que no sigui possible l'entrada o sortida de la ciutat per la B204. Els vehicles que arriben a aquest punt per la carretera de la Vila o al carrer de la Tecnologia hauran de buscar un recorregut alternatiu. L'ampliació del pont permetrà duplicar l'espai disponible per les vies del tren i facilitar així la possibilitat de millorar-ne la freqüència. També permetrà l'habilitació de voreres, allargar el tram municipal del carril bici a l'espera de la reforma de la B204 corresponent a la Generalitat i la connexió directa amb l'estació de tren. Es preveu que l'obra estigui finalitzada entre els mesos de juny i juliol coincidint amb l'inici de la temporada de platges.